Um poema, casa. A la teulada d'enfront, un gavinot, les ales baixes, em mira amb ulls mig closos i un moix clapat arqueja l'espinada, el temps que llança un miol, com de cridar a sopar els que acaben de morir. Després de l'èstasi, queden les camises, els calcetins, també les habitacions, plenes de veus. Però no puc dir als homes que recullen les escombraries. Deixeu-me només el blanc de les parets. Déu s'esmuny entre els dits. Tots els cavalls, d'Antònia Vicenç.